Benvinguts i benvingudes a l'Amic Media, el podcast de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. Em dic Esteve Vallmajor, Diet d'Andino. Estic conduint aquest espai que vol explorar i conversar amb les veus més influents de l'actualitat i també del món de la cultura. Un espai on compartir inquietuds, problemes, però també per generar il·lusions, esperances i també nous horitzons. Avui tenim una convidada molt especial, la compositora i cantant Valèria Saurí, coneguda artísticament com a Venus, una de les veus que ha irromput fa uns anys ja en el panorama musical català, amb uns sons i unes lletres íntimes, melancòliques, però també optimistes. Hola, Valèria. Hola, Venus. Benvinguda, com estàs? Molt bé, home, després d'aquesta presentació, estupendo. Perfecte. M'agrada començar les entrevistes, sobretot perquè hi ha gent que ens està escoltant i no et conegui, parlant sobre la teva infantesa, no? On neixes, com et cries, no? Penso que és una etapa vital que ens marca. Explica'ns una miqueta. Val, doncs, vaig néixer el 2000, per tant, tinc 23 anys. És que a vegades dubto l'edat que tinc. A Sabadell, una família on som 5 persones i tinc dues germanes grans, una germana petita. I res, m'he criat una mica, doncs això, una mica ciutat, perquè clar, una mica això que dèiem, no? Que Sabadell potser no acaba de tenir ni mar ni muntanya, però bueno, també té molta cultura, llavors potser per això també s'ha generat el que s'ha generat. I res, no sé si alguna info més o... No, va bé, això que deies de Sabadell, cultura, no? Perquè què està passant a Sabadell, no? Perquè hi ha molta gent, Flash i Ice Cream, si no m'equivoco, 31 sí. Fam, què està passant? Jo crec que una mica som els referents a les unes de les altres. O sigui, al final, els de 31 Fam anàvem junts al cole, o sigui, al batxillerat, vam coincidir uns anys, i havia fet bàsquet amb l'Eddy, que és un dels cantants, i d'alguna manera... Tot queda com molt... O sigui, ens trobàvem cada divendres al suau, diguéssim, entre totes, llavors és com que vas comentant la jugada i tot queda al final com més normalitzat, no queda com molt lluny, no?, fer música. Vull dir que, mica en mica, si tu t'interessa fer cultura, acaba sent un poble bastant Sabadell, sobretot, bueno, Sabadell centre, ja és molt gran Sabadell, però això, amb els barris més... Al final és així, vull dir, els barris més privilegiats, entre cometes, són els que més interactuem entre nosaltres... I per això ens hem com anat coneixent i s'ha generat aquesta xarxa. I la música des de petita ja apunta les maneres o quan comences a veure que això podia ser una mica el teu camí? De fet, quan era petita tenia més clar que volia fer música que no pas durant l'adolescència o ara, per exemple. O sigui, ara ja potser sí, fent, no? Exacte. Però vull dir que sí, de petita ho tenia més com un somni més idíl·lic típic d'haver vist moltes pel·lícules musicals i de tenir els referents bàsicament a tocar de casa, que era el que tenia la meva mare, que també cantava, i el meu pare també feia música, però sempre ho havia viscut com és el seu hobby, saps? Com jo no crec que pugui dedicar-me a això, però bueno, típic somni, m'agrada molt actuar, i al final també hi ha molt teatre amateur per aquí a Sabadell, que és molt guai. I llavors, bueno, una mica això, teatre musical, un gènere més diferent al que estic fent ara, realment. Però bueno, de cop em van haver d'operar de les cordes vocals perquè tenia un quiste i vaig dir, vale, doncs ja no podré cantar mai. I em van dir, no podràs cantar durant un any i no podràs seguir fent la vida que estaves fent. I vaig dir, ah, vale. I què més m'agrada fer, no? Llavors vaig dir, vale, m'agrada molt el cinema, m'agrada molt muntatge, m'agrada molt el tema audiovisuals i vaig dir, vale, doncs anem a tirar per aquí. Al final el somni es va fer realitat. Una miqueta. I vas poder fer música. Et presentes una miqueta en públic cap a l'any 2000, durant el confinament, no? En una època d'incertesa, decideixes fer el pas, no? Per què vas decidir-ho fer-ho llavors? Bueno, perquè jo crec que el confinament, tots i totes estàvem com... Bueno, és una paraula horrorosa, el confinament, realment. Fa bastanta angúnia. El 2020... Clar, és això, com que estàvem cadascú tancat una mica a casa seva, una mica a la zona de confort, encara que no ens vingués de gust, estàvem a la zona de confort tot el dia, no? Llavors, tota l'estona estaves amb tu mateixa i jo vaig tenir la sort que no va afectar a nivell salut a ningú del meu cercle, en cap familiar ni res així proper. Llavors, és com que, bueno, vaig aprofitar per fer, bueno, doncs anem a fer una mica d'introspectives i vaig penjar música, jo feia temps que produïa, però molt first level, en plan... havia piratejat... Bueno, m'havia descarregat l'Audacity quan tenia 15 anys i llavors ja Logic Pro i tal, llavors vaig aprendre a fer servir aquests programes i ho vaig penjar, una mica com per evadir-me de les quatre parets que em retenien, doncs vaig a fer música, a veure què tal, i vaig anar aprenent i mira, doncs...
poc a poc. I creus que arran de la pandèmia dels temes dels que tu parles a les teves cançons potser ara estan més acceptats que fa uns anys? És a dir, tema vulnerabilitat, sí, creus, com temàtica... Sí, emocions, salut mental, no? Sí, jo crec que bueno, funciona una mica com les modes, no? De que està de moda parlar ara, doncs si tothom parla de la vulnerabilitat i està més acceptat, doncs anem a xerrar des d'aquest punt de vista, no? Mira, jo realment doncs, fa realment 3 anys que m'he posat una mica més en sèrio o m'he plantejat fer música i ja noto que hi ha hagut molts canvis de temàtica i només han sigut 3 anys, vull dir que penso que al llarg de la vida n'hi ha hagut tants de canvis de quin és el focus del tema de parlar a nivell generacional o a nivell societat i clar, de sobte veig que sí que hi ha moltes opcions de parlar d'això i que en aquell moment parlar de la vulnerabilitat era una cosa bastant freqüent. Però sí, crec que gràcies a això s'ha generat una potser una normalització en el vocabulari entre nosaltres, no? Però no creus que també s'ha pervertit una miqueta el tema de la salut mental perquè en el punt que s'ha convertit una moda, no? Clar, en el moment que passa a ser, sí, mainstream, diguéssim, claro. Parlar sobre la vulnerabilitat s'acaba banalitzant molts cops i no es parla des de la veritat molts cops. O sigui, com que molta gent ho parla com a tercera persona, no? Poca gent es para a explicar realment el que li passa pel cap d'una manera més crua perquè és com, al final, segueixes exposant-te, no? Jo, com que m'obro tant en vena les cançons, penso, bueno, pf, jo ja més que això no em puc obrir. Parlàvem del missatge, de com et piratejaves l'Audacity i començaves a produir algunes coses, no? Una de les coses que més emocionen dels artistes és com feu les cançons, com treballes tu? Primer la melodia, primer el missatge... Jo crec que en el meu projecte preval molt el tema lletra, el tema missatge, o sigui, per mi vull sempre donar-li el pes que crec que s'escau a tenir un bon missatge en una cançó. Per tant, d'alguna manera, sempre començo escrivint i després ho acabo transformant amb la melodia que crec. O sigui, acabo posant banda sonora als meus sentiments, d'alguna manera, saps? I crec que això ho intento respectar i crec que sempre vull que quedi una mica més fresc, que no es quedi com un intent de voler transmetre una emoció, no? Si no, intento anar superconnectada amb aquell sentiment. Però clar, això fa que a vegades allargui una temporada de dol, saps? Perquè fer una cançó és, a part d'això d'escriure-la, potser si algú té una crisi, l'escriu en un moment i l'endemà ja està bé, no? Jo és com l'escric, la produeixo, la reviso 1.000 persones i després no sé què. Potser també l'has d'actuar quan clar. Estàs bé, no? És horrorós, sí, o sigui, és bastant heavy. Alguns t'han etiquetat també com sad girl, no? Amb aquestes lletres així com tristes, melancòliques, no? Et recrees en la tristesa o és un estat d'ànim que t'ajuda a compondre? M'encanta, o sigui, de fet, quan estic inspirada, quan estic trista, penso, buah, se viene temón, saps? O sigui, em quedo una bona estona... o sigui, intento trobar aquests moments per estar sola, però perquè crec que és una, tan bona, o sigui, és una manera tan bona de canalitzar la tristesa. O sigui, estic fent una cançó, m'agrada molt el que escric i passo d'estar trista a estar contenta perquè la lletra que acabo de fer m'agrada, saps? I això fa que sigui musicoteràpia, que flipes. Mm-hmm. És bastant guai. Dèiem que el 2021 publicaves El Naixement, no? Com a porta de presentació del teu projecte artístic. El 2023 ja amb un àlbum Boca Terrosa. Quin recorregut hi ha entre aquests dos universos? El primer era una mica experimentació, conèixer una mica el panorama també, perquè no sabia on m'estava posant. També no hi havia panorama de la meva edat quan vaig treure El Naixement. Llavors era com, bueno, trec això i tampoc sé molt bé com anirà. En canvi, Boca Terrosa ja era com, vale, hi ha més artistes que han entrat aquí en aquest joc, som més gent, ens coneixem, jo ja m'he trobat una mica almenys a nivell estilístic, sé cap on està anant, hi ha canvis, això potser més de lletra també molt, molt més madur... Bueno, vaig col·laborar amb gent que m'encantava, llavors era com tot un repte constantíssim tota l'estona, cada dia era un repte, o sigui, em llevava com nerviosa a vegades. El tema de les col·laboracions també el tenia apuntat perquè és una de les coses que més m'ha agradat, que hi ha gent com molt diversa. Què busques quan li demanes a algú que pugi al carro del teu projecte? Que realment vulgui, que realment s'hi senti còmode, que realment li interessi, saps? Que no ho faci perquè un dia es lleva i no sap què fer, saps? Sinó que cregui que pot aportar i que li motiva. O sigui, vull que assumi perquè la cançó creixi, saps? No vull que algú ompli un buit d'una cançó. Mm-hmm. Ara anem a obrir una miqueta aquest meló que sempre us agrada tant parlar sobre la música en català. Intentaré fer preguntes que no us hagin fet abans. Però sí que és veritat que els últims 3 anys, jo diria, perquè alguns els situen l'any passat, el boom de la música en català, però jo crec que ja fa uns anys que està en marxa. Per què creus que ha passat això ara? I si creus que potser només ha sigut una evolució generacional?
Jo crec que, bueno, al final, com ha passat també tot el món, no? Que tothom té els recursos electrònics més a l'abast, la música electrònica està en un moment molt àlgid i és el que es pot fer des de casa. Llavors, és molt fàcil agafar la figura d'un productor o productora i tu a sobre posar-li una veu que pots filtrar amb qualsevol efecte que tinguis a casa. Vull dir que al final tot queda un bedroom pop o un trap d'habitació, diguéssim, però que tot queda molt fàcil a nivell de creació. Llavors fa que això, que a nivell de Catalunya, només que vegis que algú està fent i que la gent s'hi fixa, jo crec que t'ho planteges, no? Jo crec que hi ha gent que ha fet el clic de dir «Ai, ostres, si aquesta persona ho està fent i ho ha començat a casa fa mig any, jo també estic a temps encara de fer-ho i crec que ho puc fer perquè tinc X cosa que crec que mereix ser escoltada», no? Tot i que, bueno, no tothom té aquest... Potser no tothom té missatge o res a dir, clar, però tothom pot fer-ho. Anava a dir, aquesta accessibilitat, que a priori és bona, no?, que tothom pugui fer música, pot portar també molta frustració després, no?, perquè hi ha artistes que veuen que no es poden dedicar a això, no? Total. Però, bueno, aquí està la gràcia, no? Vull dir, no... Si... Bueno, la gràcia seria que tothom que realment s'ho mereix o que tothom té alguna cosa a dir s'hi pogués dedicar i no al contrari. Clar. Vull dir, la gràcia seria aquesta. Que hi hagués una mica de descarte, entre cometes, com natural i orgànic i que sigués lògic, no? Perquè a vegades hi ha gent que potser s'hi dedica i no té tant a portar, no? Però bueno, això a vegades és que depèn molt de l'atzar i d'on estàs en el moment que estàs o del que fas i el que dius amb això... també viralització, bueno, és que jo crec que ha entrat molt també en el factor aquest de que els mitjans catalans volen aferrar-se a qualsevol cosa que es faci en català perquè no mori la llengua, llavors és un això està funcionant, corre, viralitzem-ho i fem que sigui el pic més alt d'audiència a Catalunya ara mateix, no? Clar. I us molesta que us posin a tots al mateix sac pel simple fet de fer música en català? Bueno, a mi em fa gràcia que el gènere de l'Spotify sigui música en català, no? És bastant, bastant ridícul, entre cometes. Però, bueno, potser canviarà, perquè com que últimament això s'estan fent bastantes cosetes i no tothom escolta un tipus de música en català com era abans, que potser era com la rumba catalana, ara potser s'ha obert a més coses i potser canviaran les etiquetes. Però, bueno, sí, de moment... Falta vocabulari, jo crec. Abans parlàvem del missatge que t'agrada donar-li importància a les teves cançons, però fa temps que tinc la sensació que la música en català s'ha despolititzat una miqueta, no? Hem passat d'espancat a la muixca, no? De xarango als tiets, no? Creus que la teva música està compromesa políticament, entenent la política més enllà del Parlament, per exemple? Jo crec que cadascú té els seus ideals i és l'encarregada de fer-los com... O sigui, que al final escriure i posicionar-se ja és... fer política, no? Vull dir, en aquest sentit. I jo crec que sí que... Bueno, jo crec que la meva música sí que té un punt polític. O sigui, sí. Clar, o sigui, parlar de l'amor és una forma també de parlar de la política, no? I de com ens relacionem i de causes socials, no? T'ho poso, també? Sí, però abans potser es feia d'una manera més explícita? Sí, bueno, també abans... Potser venia molt del rap, de reivindicatiu, també, de missatges molt contundents... Ara, per exemple, veig això, la Dala, que ha tret un disc. Sí. Jo crec que hi ha poca gent ara que estigui posicionant-se tant... També perquè hi ha hagut molta repressió els últims anys i crec que la gent li fa com cosa posicionar-se i és com que ja no està de moda. No, tot és molt... Ningú es posiciona, ningú diu res. Sense... O sigui, tu pots ser molt fan d'algú i no saber quin partit polític defensa, saps? Com que crec que ningú es posiciona, no? I això és com estrany a vegades. Però això és bo o... Jo no ho sé, jo crec que m'agradaria com... Quan admiro algú, m'agrada admirar-lo en tots els sentits. O sigui, pot fer una música que flipes, però a vegades això... puc no connectar-hi tant perquè sé que ha fet X cosa que sé que no m'agrada, saps? O des d'on la fa, sí, sí. Sí. Abans de tancar una miqueta els teus referents, m'agradaria saber, seguint la dita que els grans escriptors són grans lectors, què escolta la Venus? Escolto bastant de tot. O sigui, vaig molt per èpoques. Tinc la típica playlist que va per temporades. També som una generació molt playlist, vull dir que tenim mil coses en un mateix sac. Però ara últimament estic escoltant molt Oglow, que és una tia... Bueno, és una mica experimental, electrònica, bastant guai. També és el so que últimament estic agafant molt com a referència a l'hora de crear. No abandono el Frank Ocean. I també... també molt indie català de
O sigui, el petit de Caleril del 2010 me l'estic escoltant també ara últimament. Sí, sí, al cotxe tinc discos i a vegades intento... Bueno, la Sade, també s'ha escoltat molt Sade. I això, discos que tinc al cotxe, intento escoltar-los també. No només Spotify. Molt bé. Aquest podcast no és La Resistència i no parlarem de diners, però sí que m'agrada parlar de diners perquè penso que s'ha de visibilitzar la precarietat que es viu en la indústria musical, no? I ara, com ara, un artista com la Venus pot dedicar-se exclusivament de la música? Jo crec que si entrés en joc tema més activament tipus merchandatge i tal, si acabes fent una mica 360 de tot plegat i estàs molt actiu el dia a dia, jo crec que sí que pots. Clar, ven molt dels concerts. Al final el que dona més diners al final són els concerts, però sí que hi ha molta precarietat. Vull dir, la paraula precarietat ja, bueno, és que també està super banalitzadíssima. O sigui, algú diu precarietat i diu, ja, bueno, com jo, saps? Vull dir, com que tothom és precària, saps, en aquesta vida. Llavors és com, jo crec que sí que puc viure d'això, però perquè, o sigui, ara és el que passa, que segueixo tenint una feina que fa temps que tinc, però perquè m'agrada també i aprenc molt. Però realment, si digués, va, vaig full a fer música, també seria una decisió, però clar, això comportaria... a vegades potser moure'm d'una manera potser més empresarial i no tan orgànica. Llavors crec que m'interessa tenir doble vida una mica, saps? Perquè si no és com... si no em tornaria una mica boja, saps? Fora de micros parlàvem d'aquesta doble vida Hannah Montana, no? Explica'ns una miqueta com és aquesta vida de venir a Barcelona a posar música però després amagar-te, no? Doncs, bueno, fa des de l'agost que m'he mudat a un poble que no arriba als 1.000 habitants, que està al costat de Vilafranca, al Penedès, a les Cabanyes. I he mudat allà, com una casa som 6, tothom fa música, menys un que és fuster, però que és el millor. En plan, sort que hi ha un fuster, sort que hi ha algú que toca de peus a terra en aquella casa. No, i és molt guai, fora conyes, és increïble, i faig molt de música. Amb un d'ells també fem el directe de Venus. Vull dir que estem a saco, jo estic preparant un nou EP des de casa. He anat allà per fer música, per centrar-me en el projecte, però alhora per desconnectar de tot això. És com contradictori, però bueno, això, com estic 50% del dia cuidant les meves gallines, t'ho juro. És que... ara que dius que estàs preparant un nou EP i ara que també les xarxes socials juguen un pes important en la carrera d'un artista, com us condiciona això a l'hora de crear una cançó? Perquè molts cops es fa viral abans la cançó per TikTok que el mateix àlbum, que la mateixa composició. Bé, bueno, jo no intento això, el concepte de viralització no m'acaba d'emmolar gaire, o si més no, encara no hi he connectat. Llavors, prefereixo com, bueno, això, anar fent el meu procés i crear una estratègia envers el material que ja està fet. O sigui, crear una estratègia abans de fer una cançó no va amb mi, perquè crec que les lletres no tindrien cap sentit. Bé, bueno, almenys per mi, no m'agrada forçar una situació que no he sentit, saps? Escriure en tercera persona no ho sé fer. Vull dir, potser hi ha algú que ho vol fer i jo ara mateix no ho vull fer. Llavors, bueno, tema xarxes, intento això també no tenir una relació tòxica, sinó anar publicant una mica el que crec que pot funcionar, però també sense que sigui un blog de acabo d'anar a fer la compra, saps? Sinó coses ràndoms, una mica això, aestètic, en plan... un test que hi ha al terra i t'agrada perquè s'ha trencat i després ho barreges amb una cançó teva que estàs a punt de treure. Anem acabant, Valèria. A la cançó Nena escoltem com la Venus fa una mica de retrospectiva, no? I li parla la seva jo del passat, li expliques moltes coses, no? Avui vull deixar una mica el passat enrere perquè tinc la sensació que has tingut temps per sanar, potser, i et voldria preguntar pel futur, no? Què li diries a la Venus del futur, a la Venus d'aquí uns anys? Bona pregunta. No ho sol plantejar, però jo crec que li diria com que segueixi tenint aquesta pau interior, que crec que és la cosa més important que en el món, que tothom va super agobiat per la vida, però realment els únics moments on estàs feliç és quan et sents bé plenament, i això és una cosa que no vull perdre mai, perquè ho estic aconseguint ara i em fa extra feliç. Molt bé, doncs ho deixem aquí, el nou EP que entenc que sortirà l'any que ve. Sí, surt al febrer. Això ho hem anat dient. I moltes gràcies per venir al podcast de l'Amic Media. A tu, merci per convidar-me.